que no respecta majories democràtiques sostingudes de les urnes. I aquest diàleg cada vegada és més viciat ara, quan precisament en aquest moment hi ha una majoria democràtica i legal a favor de la independència. El diàleg és tan viciat que és inexistent, perquè per sobre d'aquest diàleg hi ha la unitat d'Espanya. Sempre està per sobre d'aquest diàleg. És un diàleg que obliga a renúncies, és un diàleg que implica sotmetiment. De fet, la unitat d'Espanya avui és una opció política que és excusa per tot. Per part de Junts pel Sí. Per tant, ja han parlat tots els grups parlamentaris i previsiblement ara començaran les votacions d'aquestes propostes. El nou estat es compromet a respectar les obligacions internacionals que s'apliquen actualment en el seu territori i a continuar sent part dels tractats internacionals dels quals és part el Regne d'Espanya. Apel·lem als estats i a les organitzacions internacionals a reconèixer la República Catalana com a estat independent i sobirà. Instem al govern de la Generalitat a adoptar les mesures necessàries per fer possible la plena efectivitat d'aquesta declaració d'independència i de les previsions de la llei de transitorietat jurídica i fundacional de la República. David Rodríguez i González. Jordi Turull Negre. Oriol Junqueras i Díaz. Carles Puigdemont. Joan Josep Nuet i Pujol. Sí. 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 No. No. Sí. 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 Sí.